Bona tarda. Com sabeu, aquest és l'última sessió del curs de lectores al voltant de Judith Butler, que personalment considero que és un títol fantàstic, lectores de Judith Butler, per parlar del treball de... Si no se sent, m'ho dieu, eh? És que jo no em sento a mi mateixa. Com deia, doncs aquesta és l'última, no? l'última trobada del curs. Deia que trobo molt just aquest títol de lectores de Judith Butler, no només perquè nosaltres hem vingut a llegir a Butler, sinó perquè penso que Judith Butler, si heu llegit els seus textos, és algú que el que ens proposa justament és aquesta idea de que pensar i escriure seria una manera de llegir. És a dir, sempre en els textos de Judith Butler tenim aquesta idea de que pensar alguna cosa és pensar a partir del que altres han dit, a partir de textos molt concrets. Avui partiré, ja ho veureu, a partir d'aquest esquema de textos molt concrets que ell llegeix a partir de situacions molt concretes i de noms propis. Butler és una de les autores que no té por a deixar a la vista les seves lectures fetes, és a dir, el fet de que sempre està pensant alguna cosa amb d'altres a partir del que altres han escrit, han pensat, han deixat escrit, i per tant és algú que entén la pràctica del pensament o la pràctica de l'escriptura com aquesta idea d'aixecar les genealogies, aquesta idea tan, no, que s'ha reivindicat tant des del feminisme de deixar les genealogies vistes de pensament, no? Qui són aquests noms, quines són aquestes persones, qui són aquests noms propis que ens fan pensar alguna cosa. I per tant, doncs, lectores de Judith Butler serien no només nosaltres que llegem a Butler, sinó aquesta idea de que pensar ja és sempre pensar amb d'altres, no? Pensar a partir del que altres han dit. Per una banda, molt clarament per allunyar segurament aquesta ficció, una de les grans potents ficcions occidentals del pensament, que seria que pensar és pensar sol, no? Que pensar és pensar des d'una escena individual, pensar des d'una escena solitària, replegada, i en canvi el que ella ens diu a través d'un munt de noms propis que tenim aquí darrere, i ara en citaré alguns d'aquests noms propis, d'entrada el que ens diu Butler és que pensar i escriure és sempre estar ja en un teixit de relacions o està ja en una trama, en una genealogia de relacions que es pot anomenar, a la qual se li poden posar noms propis, no? Per tant, Butler és una d'aquestes pensadores contemporànies, no? I això és una mica el que m'agradaria filar a través d'alguns noms propis, que no té por d'anomenar les seves referències, no té por de dir a partir d'aquí ha començat a pensar alguna cosa, encara que aquell pensador o aquella pensadora no hagués continuat aquell camí de pensament, no? És algú que sempre situa la genealogia, no? No té nom de posar-li nom i de posar-li temps i de posar-li un determinat cos. La segona idea important en aquesta idea de que pensar i escriure seria una manera de llegir o de pensar amb altres o pensar a partir del que altres han escrit i han llegit és que pensar per a Butler, molt clarament, i també volia que ho veiéssim avui, és contreure deutes i contreure responsabilitats de lectura. És a dir, aquesta idea de que llegir seria contreure una responsabilitat. Sabeu que l'etimologia de la paraula responsabilitat aboca tant a respondre, no? Algú que respon, que contesta, però també espondere en llatí vol dir fer una promesa. Espondere vol dir prometre alguna cosa o oferir alguna cosa. Veurem com molts dels textos dels que Butler prendrà la responsabilitat de llegir són textos que prometen alguna cosa, prometen o ofereixen pensar junts alguna cosa. El que faré, doncs, és seguir una mica alguns dels llocs, alguns d'aquests fils amb noms propis, alguns els teniu darrere i ara els aniré comentant, en els quals Butler es fa càrrec de dues coses. Per una banda, es fa càrrec de quines són algunes de les preguntes que plantegen alguns d'aquests autors i autores d'aquesta genealogia que ella fa, no? Fer genealogia vol dir enllaçar uns noms amb uns altres, fer visibles uns noms amb uns altres, i moltes vegades ens dirà quins són els fils que recupera, dels que es fa càrrec de respondre, de responsabilitzar-se, fins i tot molt més enllà dels seus autors i fins i tot en contra del que
aquests autors, Foucault, Simone de Beauvoir, per exemple, han intentat pensar. En particular, el que veurem nosaltres serà el cas de Foucault, quin és el fil interromput que Butler llegeix a partir de Foucault, quin és el fil que formula Foucault però que Foucault abandona, no pensa. I, per exemple, clarament, aquesta idea de Butler com a lectora de fils interromputs o de fils que estan esbossats però que no estan continuats, segurament és l'escena més coneguda i més citada, que només volia abocar ràpidament, del gènere en disputa, on Butler reprèn la famosa frase que crec que ja heu tractat al llarg del curs i només la volia mencionar breument, que és la famosa frase de Beauvoir: no es neix dona, sinó que ens hi convertim en dones. Butler en aquesta frase fa, a partir d'aquesta frase de Beauvoir i sobretot a partir de la formulació en francès d'aquesta frase, Butler per una banda recupera la idea de Beauvoir d'aquesta construcció cultural, històrica, no biològica, determinadament biològica de les dones, que és el que vol dir Beauvoir amb aquesta frase de no naixem dones sinó que ens hi convertim socialment, històricament, culturalment, etc. Però a partir, com deia, de la frase en francès de Beauvoir, on no n'est pas femme, on le devient, que és una frase en francès molt poderosament impersonal, és una frase on el on, que és aquest no es neix, sinó que una es converteix en dona. El que Butler llegeix en aquesta frase és que en la frase de Beauvoir, en francès, no hi ha marques gramaticals ni sintàctiques de femení. És un se nace, mujer, es neix, dona, i algú, perquè no se'ns diu qui, s'hi converteix. I per tant, aquesta impersonalitat que Butler llegeix en la frase de Beauvoir li permet llegir Beauvoir molt més enllà d'ella, és a dir, com si no només les dones es convertissin o es poguessin convertir en dones culturalment, sociològicament, històricament, etc., sinó també els homes, és a dir, qualsevol, no? aquest algú altre. Aquesta lectura, no? Aquesta manera de pensar Beauvoir en Beauvoir, però molt més enllà d'ella, molt més enllà del que Beauvoir volia pensar o necessitava pensar, és una manera de pensar a partir de la lectura, és a dir, donant-li un valor a com estan escrites una sèrie de frases i com sabeu, Butler, tot i que per nosaltres és una filòsofa, nominalment ella és professora de retòrica a la Universitat de Berkeley, és a dir, nominalment és professora de literatura o de retòrica. Bé, amb aquest exemple volia dir doncs, que Butler prestarà una gran atenció a una sèrie de textos, una sèrie de noms propis i una sèrie de maneres de com estan escrits aquests pensaments. I en particular, jo el fil que volia seguir, sobretot partint de Foucault, el que m'agradaria començar a veure és una mica com Butler llegeix, com es fa lectora i hereva d'això que podríem anomenar la matriu única o la matriu inseparable del gènere i de la política. La setmana passada la Lorena Fuster deia alguna cosa semblant quan deia que hem de deixar de pensar que hi hauria una Butler del gènere i una Butler de la política, és a dir, que Butler, quan la llegim, no ens deixa separar el que podríem anomenar una política del gènere i un gènere de la política, és a dir, no ens deixa separar les formes de politització vinculades al gènere i les formes de politització vinculades a la política. Per tant, doncs, Butler ens permet pensar alguna cosa que no totes les pensadores feministes ens han deixat pensar o han volgut pensar o han necessitat pensar, que és llegir dos llegats diferents alhora. Per una banda, el llegat del feminisme i el llegat del que podríem anomenar, que és el que teniu darrere, en el punt zero, el llegat del pensament polític modern. És a dir, Butler pensa conjuntament, llegeix de manera entramada, de manera indissociable, sense voler separar, dos llegats. Ara veuré la diferència una mica entre llegat i herència, però aquesta idea de que a diferència del que han fet altres feministes o altres pensadores del gènere, no ha volgut separar Butler de manera taxativa, i ara veurem per què, el llegat del pensament feminista del llegat d'un determinat doncs, pensament polític modern.
De la mateixa manera, Butler tampoc ha separat els atacs contra el gènere i els atacs contra les minories sexuals dels atacs, podríem dir, contra formes d'humanitat. És a dir, doncs, ha estat implicadíssima, com sabeu, en el conflicte entre Israel i Palestina, que és un conflicte que no només l'atany per ser jueva, sinó perquè és un conflicte en el que està en joc és la cohabitació, no?, dels estats nacionals. Ha parlat, com sabeu, també de les tortures, les presons de Guantánamo, d'Abu Ghraib, ha parlat de la guerra d'Iraq, ha parlat sobretot, com sabeu, potser també a finals de la dècada dels 2000, el 2008, 2009, 2010, es va implicar molt en el moviment Occupy Wall Street contra la crisi econòmica, com una, el que ella anomenava una crisi humanitària, una crisi econòmica humanitària. I recentment, en una entrevista també a l'Ara, que podeu llegir en obert, s'ha interessat molt per exemple, en el conflicte català, quines són les formes de sobirania popular que estan tenint lloc en aquests moments a Catalunya. I per tant, doncs, hi ha tota l'estona una mena de trama, no?, que no ens deixa separar allò que ens polititza, diguem, com a humans, no?, dins de la humanitat global, i allò que ens polititza en la singularitat del nostre gènere, no? Hi ha aquesta voluntat de no deixar separar aquestes coses. Aquests dos llegats que teniu darrere serien el primer, un determinat llegat del pensament polític modern, com deia, que va fins al pensament postestructuralista. Hegel sempre és com el primer gran, no?, el primer gran referent de Butler, va fer la tesi sobre Hegel, sempre és una veu molt, molt poderosa dins del treball de Butler. Una altra veu molt poderosa que comença a desmuntar aquest pensament polític modern és la de Levinas, sempre molt, molt present la ètica, no?, de Levinas, i sobretot dos autors contemporanis que són, diguem, podrien ser els mestres contemporanis en temps real de Butler, que serien Foucault i Derrida, no?, en les maneres de llegir. I he posat també el cas de Frantz Fanon per tot el que té a veure amb el pensament decolonial, no?, per tot el que té a veure amb la descolonització del pensament. I un altre llegat, que seria el llegat de les genealogies feministes, aquí també hi podríem posar moltíssims noms, he posat Beauvoir per començar, he posat Irigaray i Monique Wittig, perquè sempre són dues referències molt, molt importants en el cas de Butler. Una referència més recent potser que és el diàleg de Butler amb Cabarero, amb Braidotti, amb Donna Haraway i amb moltes altres. I el que és interessant és que Butler sempre intentarà produir formes imprevistes d'aquests dos llegats, tant del llegat, diguem-ne, del pensament polític modern com del llegat feminista, com és en el cas d'aquesta frase que acabem de veure de Beauvoir, intentarà heretar d'aquest pensament d'una manera desviada, ara donarem alguns exemples, o d'una manera imprevista, d'una manera que no estava contenida en aquests pensadors. I això és alguna cosa que Butler deu molt, sobretot a Derrida, no?, aquesta idea de llegir alguns autors molt més enllà de si mateixos, molt més enllà del que ells necessitaven pensar i van pensar. Habitualment utilitzem la paraula llegat i la paraula herència com dues paraules sinònimes, no?, en el vocabulari corrent, tot i que un llegat, no?, la paraula llegat i la paraula herència tenen matisos de sentit diferents. Un llegat és allò que algú llega, allò que algú deixa, que dona a una altra generació, una obra, béns, un pensament. I per tant, en la idea de llegar, del llegat, de l'acció de llegar, es posa l'accent en qui llega o què vol llegar, què vol donar. Mentre que en una herència podríem dir que l'accent està posat en aquells que rebem aquest llegat, és a dir, com volem adherir, com volem produir una relació d'adhesió o d'adherència, una relació d'herència respecte de la cosa llegada, respecte de pensaments llegats, llibres llegats, tradicions llegades. I per tant, doncs, quan diem que algú llega alguna cosa, entenem que la dona o que pretén donar-la, i quan algú hereta, diem que accepta rebre, no?, que accepta rebre aquest llegat.
quan utilitzem els verbs llegar i heretar, tenim molt clar que llegar pot ser un sinònim de donar i heretar pot ser un sinònim de rebre o com volem rebre, però una vegada les utilitzem com a substantius, herència i llegats, aquestes diferències s'esvaeixen d'alguna manera. Crec que Butler, en la seva manera de llegir alguns textos, el que ens proposa és, de manera molt, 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 molt interessant, com podem heretar i com volem heretar d'alguns llegats. És a dir, com volem fer ús, de com volem rebre, com volem heretar allò que ens ve donat. Aquesta diferència entre llegar, el que ens ve llegat, el que ens ve donat i el que volem heretar, és una diferència important en el pensament de Butler, perquè per a Butler, tant en la qüestió del gènere com en la qüestió de la política, sempre estem en un món on moltes coses ens venen llegades i on hem de decidir de quines herències ens volem fer càrrec. El llegat del gènere i el llegat de la política són dos llegats que Butler decidirà heretar conjuntament, que decidirà heretar sense separar-los, a diferència d'altres pensadores feministes. Per a Butler, la condició del gènere i la condició de la política són dues condicions que alhora ens venen llegades. Ningú neix sense gènere i ningú neix fora de la política. Ja és un, no? És alguna cosa que ens ve llegada. I sempre són, el gènere i la política, són condicions que sempre estan per fer o que sempre estan per heretar. És a dir, sempre en el gènere i la política tenim aquesta capacitat d'intervenir sobre el llegat donat. És a dir, sempre hi ha una tensió entre allò donat, entre allò llegat, entre allò que suposadament ens determina i allò sobre el que podem intervenir, allò sobre el que podem decidir com heretar, com volem heretar d'una condició que ens ve donada. Per tant, doncs, el gènere i la política serien alhora llegats, donats i herències per fer. Serien alhora allò que rebem i allò que ens permet intervenir sobre el donat. Serien alhora, i per raons diferents, llegats i herències, sense que llegats i herències siguin sinònims, sent relacions diferents. Des d'aquesta experiència, doncs, dels llegats i de les herències, des de la diferència entre un llegat i una herència, crec que el treball de Butler ens situa davant del repte del que podríem anomenar una doble experiència, que seria la de la situació. Ja sempre som subjectes situats, ja sempre estem situats en algun lloc, geogràficament, afectivament, políticament, familiarment, etc. Sempre estem en una situació, sempre estem en una situació situada, no? I, doncs, per una banda, el repte de la situació, de fer-nos càrrec de quina és la situació en la que estem, d'aquí la importància del pensament de Colonial, per exemple, i de Fanon, no? del llegat de Colonial en el cas de Butler, i, per una altra banda, fer-nos càrrec del repte de la transformació, de l'intervenir. És a dir, com ens fem càrrec d'allò que ens determina i d'allò sobre el que podem transformar, canviar, intervenir, modificar algunes de les regles del joc que ens són donades. El que és molt interessant en el cas de Butler és que aquesta transformació, aquesta manera que tenim de poder intervenir sobre allò que ens ve donat, moltes vegades només és possible si ens prenem seriosament la nostra situació. És a dir, si ens pensem com a subjectes situats amb una sèrie de condicionants a nivell de gènere, a nivell polític, a nivell de classe, a nivell econòmic, a nivell doncs de la nostra situació en l'espai, de viure a Catalunya, de viure al sud d'Europa, al segle XXI, etc. És a dir, les condicions de transformació estan molt vinculades a la consciència de ser subjectes situats per una sèrie de condicions. Per tant, doncs, el doble repte per a Butler seria de prendre aquests dos llegats i herències, el del pensament polític modern, les seves formes d'emancipació, les seves formes de subjecte i de política, i la genealogia feminista, com llegats que ens situen en algun lloc i com herències que hem de decidir com fer servir,
com volem, com encarnar aquestes dues aquestes herències. Jo el que us proposo avui és fer un recorregut, que podria ser un altre. Començaré per Foucault. Quin és aquest llegat de Foucault del que Butler es fa càrrec? És a dir, quin és aquest llegat, quin és aquest fil interromput de Foucault, quin és aquest llegat foucaultià del que Butler hereta, és a dir, del que es vol fer càrrec. Després volia veure com Butler, juntament amb molts altres pensadors com Silvia Federici, Achille Mbembe o Jacques Rancière, han pensat una altra versió de la història del valor. Ara explicaré per què, i seguint el fil de Foucault. Volia veure la lectura de Butler d'Antígona, justament, quin és el desafiament que proposa Antígona per a Butler dins d'aquest llegat herència, i acabar amb tot el pensament de Butler sobre les revoltes, les manifestacions, el que ell anomena la street politics, no? O la política dels carrers o dels cossos en el carrer. Això serà el recorregut molt, molt breu. I volia començar, doncs, si us sembla, per aquest llegat que Butler hereta de Foucault com un fil interromput, és a dir, com alguna cosa que Foucault comença a pensar però que no acaba de pensar, no? I que Butler recull i de la que pren la responsabilitat. És una lectura inacabada, abandonada, de Foucault, de la que pren responsabilitat. Val, doncs Butler recull un fil, fa una lectura de les últimes pàgines del seminari de Michel Foucault que teniu aquí, Cal defensar la societat, és el títol literal en francès, Cal defensar la societat, i potser veieu en francès, si no us ho dic, si no arribeu a llegir, és un títol en francès que està entre cometes, Cal defensar la societat, Il faut défendre la société. Foucault ho escriu el 1975-1976 com una cita, entre cometes, com alguna cosa que la gent diu, com alguna cosa de la que es parla, i hi ha, doncs, un efecte citacional. Algú ha dit alguna, cal defensar la societat. En aquest seminari del 75, Foucault segueix un fil, un fil polític, de pensament polític, en el qual, per pensar la societat, per pensar això que seria la societat, Foucault pensa, per una banda, una societat que estaria basada sobre el model del subjecte, el que ell anomena el model de l'individu. La societat seria, doncs, aquesta suma d'individus, seria una suma dels individus individuals. I, per una altra banda, Foucault parla també d'alguna altra cosa que ell anomena la població o la gent, no? La població, l'individu, el subjecte, per una banda, i la societat d'individus, la societat configurada per individus, i per una altra banda, la població o la gent. En algun moment del segle XIX, diu Foucault en aquest seminari del 1975 al 1976, en el segle XIX Foucault identifica el que ell anomena un nou personatge. Hauria aparegut, segons Foucault, un nou personatge al llarg del segle XIX que no respondria al que ell anomena el model del subjecte o el model de l'individu. Un nou personatge, ens diu Foucault, que ni la teoria del dret ni les pràctiques disciplinàries encara no coneixen. És un personatge que el dret encara no coneix, ja que la teoria del dret només coneix el subjecte, el personatge del subjecte o el personatge de l'individu, i les formes de societat que es produeixen en la suma d'individus individuals. Per a Foucault, aquest personatge nou, que es diu la població, al segle XIX, ja no està fundat en el model d'un subjecte, és a dir, ja no es constitueix com la suma de subjectes que farien una societat, sinó que, diu Foucault, la població apareix com un nou cos, no? És l'expressió de Foucault, té un nou cos, la població, que no és la dels individus amb els seus cossos individuals, i diu, el cito literalment, és un cos que és un cos múltiple, és un cos amb diferents multiplicitats. Diu Foucault que no és infinit, la població no és un cos infinit, però no és comptable, tampoc. És a dir, no es pot comptar individualment.
És un nou cos de gent, la població, la gent, que no és separable en individus. La suma dels individus no fa una població. La suma d'individus fa una societat, però no fa una població d'individus comptables. El context d'aquest seminari de Foucault sobre la societat, on Foucault desplega aquesta idea d'un altre cos, d'un altre subjecte múltiple, s'emmarca en una reflexió de Foucault sobre els subjectes, els individus, que poden tenir drets i els individus que no necessàriament tenen els drets garantits. Veieu que aquí s'esbossa aquesta gran preocupació de Butler, no? que és la preocupació de Butler que travessa molt bona part del seu treball des del principi, que és la preocupació per aquells que poden tenir drets, que poden viure vides dignes, vides no només dignes econòmicament, sexualment, socialment, sinó vides dignes de ser plorades, com explicava la Lorena Fuster la setmana passada, i aquells que no poden viure aquestes vides. I Foucault parla directament de que la manera de parlar d'aquesta diferència dels que poden viure vides dignes en termes de gènere, en termes sexuals, en termes polítics, en termes econòmics i els que no, les vides dignes i els que no, això s'emmarca en una reflexió sobre el racisme i la guerra. El racisme, la guerra i la violència són els temes d'aquest seminari de Foucault on ell desenvolupa aquesta idea de la població com a nou personatge que no seria la suma d'individus amb els seus drets constituïts. Per a Foucault, la definició de racisme que dona en aquest seminari és que el racisme és la manera que ens hem inventat socialment, col·lectivament, és la manera que ens hem inventat per introduir una diferència, per introduir una diferència entre aquells cossos que poden viure i aquells que poden morir. Entre aquells cossos, la dignitat de vida dels quals hem de vetllar per la dignitat de la vida d'alguns i per a d'altres només estan destinats a la dignitat de morir. Per a Foucault, us dono la seva definició que dona en aquest seminari, el racisme és allò que permet fragmentar, introduir aquesta diferència dins del contínuum de les vides, és dir, quines vides poden viure amb drets i quines no. El racisme és el que produeix una desigualtat, una diferència, una disparitat de condició entre les vides que poden tenir drets i viure dignament a partir d'aquests drets i aquells que no. És a dir, el racisme és l'argumentari, és el mecanisme, és el dispositiu conceptual que ens hem inventat per decidir quines vides són vivibles amb drets garantits i quines són vides que estaran destinades a la invivibilitat. Sabem clarament que avui l'exemple més dur d'aquest racisme és l'Europa que deixa morir els migrants a la mar, no? A la mar Mediterrània, criminalitzant clarament les ONGs que intenten no només salvar vides sinó comptar les vides que han mort en el Mediterrani. Bé, per a Butler, i això és aquest fil que recull de Foucault, però que Foucault no necessàriament continuarà, per a Butler aquestes poblacions, aquesta població precària de les que parla Foucault, que no està constituïda a partir del model del subjecte, d'un subjecte que és portador de drets garantits, de poblacions que no tenen drets garantits com a tals, que no tenen les seves vides garantides dignament o viviblement, ens interpel·len no només per pensar qui són aquestes poblacions que no tenen els drets garantits, que porten vides invivibles, sinó que el que ens permeten pensar, diu Butler, aquestes poblacions sense drets constituïts, és un altre model polític alternatiu al model del subjecte de dret. És a dir, ens permeten pensar un altre model polític de pensar-nos políticament, alternativament, més enllà del subjecte que té drets constituïts, més enllà del subjecte que té drets garantits, més enllà de l'individu que està protegit, que té la seva vida protegida per drets constituïts. Ja que, ens diu Butler, la manera d'aparèixer d'aquestes poblacions precàries en el camp polític, en l'acció i en la performativitat política, no és ni serà mai la dels subjectes amb drets polítics
I, per tant, no es tracta de pensar qui són ells, quina és la seva condició, ni com buscar formes de que ells s'assimilin, que s'assemblin a nosaltres, sinó que el repte seria pensar-nos col·lectivament fora d'aquesta lògica del subjecte, amb els seus drets constituïts, amb la seva vida vivible garantida, pensar-nos doncs fora d'aquesta gramàtica, pensar-nos, diu Butler, fora d'aquest llenguatge del subjecte de dret constituït, fora de la gramàtica de l'individu, ens diu Butler, i fora de la seva història, dels seus relats de drets constituïts, i per tant pensar-nos col·lectivament fora d'aquest relat del subjecte amb vida, amb una vida garantida. Per a Butler, com deia, aquest és un dels fils que Foucault dona a pensar el 75-76 en el seu seminari Cal defensar la societat. Per tant, seria una mena de llegat de Foucault, és alguna cosa que Foucault llega, que dona a pensar, que ens dona a pensar, però que Foucault no continuaria perquè a partir de l'any 76-77 seguiria pensant en el subjecte. Foucault seguiria pensant dins del model del subjecte, no pensaria fora del model del subjecte, i per tant per a Butler hi ha com un fil interromput, és alguna cosa que, no, que Foucault ens dona a pensar però que ell mateix no arriba a pensar, i que seria doncs pensar-nos fora d'aquest llenguatge del subjecte, d'aquest cos del subjecte, d'aquests drets del subjecte, pensar-nos fora del llegat d'aquest subjecte i de la seva política. Fer-se càrrec de pensar o d'elaborar aquesta altra gramàtica alternativa, aquest altre llenguatge alternatiu al cos del subjecte, als drets del subjecte, per a Butler ha volgut dir formar part d'un treball que, com anunciava fa un moment, altres pensadors contemporanis, Silvia Federici, Achille Mbembe o Rancière, i ara explicaré breument per què, un camp de treball en el que altra gent, altres pensadors contemporanis estan també treballant. I que és un camp de treball en el qual tant Federici com Mbembe com Rancière i sobretot Butler, jo ara veuré una mica per Butler, però volia situar-la dins d'un camp on moltíssima altra gent està intentant pensar això, es tractaria de pensar-nos col·lectivament dins del que Butler anomena una història occidental en el qual un dels relats dels orígens d'aquesta història occidental, que és la nostra, seria el valor diferent de les vides. Per fer això, la referència, per pensar quin és un dels orígens de la nostra civilització occidental on es diu, s'anuncia o inclús es legitima aquesta idea de que hi haurien vides amb valors diferents des dels relats dels orígens occidentals, seria partir del molt conegut llibre d'Emile Benveniste, que és el vocabulari de les institucions europees, que és un llibre de finals dels anys 60. Benveniste és un lingüista francès que està en els orígens de moltes de les coses que gent com Derrida, Foucault i Butler han intentat pensar. És un autor benvenist que s'ha llegit recentment, que ha guanyat una certa actualitat crítica també en relació amb la lectura de Claude Lévi-Strauss, no? A partir de qüestions de sexualitat, qüestions de parentiu, qüestions familiars i qüestions d'economia de la civilització occidental. I el que fa benvenist de manera, podríem dir, demolidora a la part d'economia del seu llibre sobre les civilitzacions indoeuropees, és que el que explica Benveniste és que hi hauria una història occidental, una, diguem-ne, genealogia occidental del valor dels individus, on des dels orígens d'una sèrie de cultures indoeuropees les paraules i el vocabulari, el lèxic per anomenar el valor, no estarien ja mai vinculades als objectes, a les coses, sinó que sempre des dels orígens de les civilitzacions indoeuropees, el valor, els verbs del valor, per exemple, des de Grècia, en Homer, en els textos grecs i en els textos llatins, tots aquests verbs del valor estarien ja sempre associats a les persones.
És a dir, podríem tenir la idea de que l'economia, no?, o les paraules vinculades al vocabulari de l'economia està associat inicialment als objectes, a les coses, a l'intercanvi i al que valen els objectes. El que ens diu Van Veniste l'any 69 és que els verbs del valor, del que val, estan sempre des de Grècia i des de Roma i en moltes altres llengües associades al valor diferent de les persones. Us dono només petits exemples. Van Veniste explica com a la Ilíada i l'Odissea, per exemple, la Ilíada i l'Odissea d'Homer, el verb valdre o el verb tenir valor està únicament, exclusivament associat al profit i al guany que es pot treure de la venda de presoners de guerra, de presoners d'esclaus, és a dir, el tràfic d'homes i de dones, i està associat sovint al valor que poden tenir les noies joves en la dot, en allò que els seus marits estan d'acord per pagar en el moment del matrimoni. Per tant, doncs, el valor des de Grècia, el llenguatge del valor, la gramàtica del valor estaria directament associada al valor diferent, sobretot d'homes esclaus i de dones, de tràfic d'homes i d'esclaus. Us dono un altre breu exemple que dona Van Veniste de Roma. En el món llatí, el verb valeo, valer, valdre, està associat al cos de la virilitat, molt sovint, és a dir, els cossos valens, els cossos que valen, en el sentit de cossos valuosos, de cossos forts, de cossos poderosos, perquè valeo té tant el sentit de força, de coratge, com també d'importància, d'autoritat. Els cossos doncs vàlids, els cossos valents, els valuosos, estan associats doncs a la figura del subjecte masculí històricament. I per tant, doncs veiem tota aquesta gramàtica del valor associada ja en els orígens de la civilització occidental amb una història de les persones. Aquesta és una mica la idea, no? Aquesta seria la matriu comuna. El valor no va estar associat als objectes, als intercanvis, a l'economia dels objectes, sinó a l'economia de les persones. Butler es farà càrrec d'aquest llegat occidental del valor en el qual les persones valen diferent, tenen cossos diferentment valents, diferentment vàlids socialment, sexualment, històricament i claríssimament en aquesta història del valor occidental de les persones, és a dir, del valor diferent de les persones des de Grècia, des de Roma, i hi ha la marca del gènere, perquè la marca del gènere doncs és la que fa la diferència entre alguns dels cossos que valen i dels que no. En aquest sentit, com potser sabeu si l'heu llegida, Silvia Federici, en el seu llibre Caliban i la bruja, treballa també des d'un altre lloc i des de diferents maneres del que fa Butler en aquest llegat occidental del valor que hauria fet el treball de les dones, que el cos de les dones en el pas de la societat feudal en el primer capitalisme valgués d'una determinada manera, no? Sabem que un dels debats del feminisme actual són temes de remuneració econòmica, del treball femení, del treball reproductiu, i per tant tota la línia del treball i de què val el treball de les dones s'enllaça directament amb aquest debat sobre el valor d'aquests subjectes. Achille Mbembe, en el seu llibre Crítica de la raó negra, treballa també des d'aquesta mateixa, no?, des d'aquesta necessitat de refer aquest llegat desigual del valor occidental de les persones, treballa també doncs en com desfer, com deconstruir, com desmuntar, com criticar en termes decolonials, perquè ben bé treballa des dels estudis decolonials o postcolonials, intenta desfer aquesta història originària d'Occident amb la seva diferència del valor dels homes, i en particular el que intenta pensar ben bé és com en l'actualitat, sobretot a partir del segle XXI, l'Àfrica negra està confrontada amb la demolidora realitat de ser habitada per subjectes, per individus que ja no poden ser ni explotats
a nivell de treball, és a dir, aquesta idea d'esdevenir superflu pel propi sistema econòmic, no? D'esdevenir innecessari, de no poder ser ni explotat pel propi sistema econòmic. La pregunta doncs, que es farà Butler, juntament amb Federici, amb Bembe i amb molts altres, amb Wendy Brown també, però amb molts altres, és com podem ser hereus, és a dir, com podem heretar, com ens podem fer càrrec d'aquest llegat, d'aquesta història de la diferència entre les persones i del que poden comptar els seus cossos. Aquesta és la pregunta de Butler, és a dir, com podem rebre, com podem heretar el llegat que ha quedat inscrit en aquesta història occidental originària del valor i que el que produeix com, i ha produït, com sabem, són formes de dominació, d'alliberament, de privilegi entre els homes. Doncs com podem afirmar, no? Aquesta és la pregunta de Butler, com podem afirmar d'una altra manera el valor d'aquells que compten, sense caure en una història de els valorats i els desvalorats, els que poden viure vides valorades i vides desvalorades. La pregunta seria doncs, com valorar d'una altra manera, com comptar altrament aquells que compten molt més enllà d'aquells que són comptats, molt més enllà d'aquests que són comptats col·lectivament i per tant doncs, com finalment, com fer una altra història, com fer una altra genealogia d'aquest valor desigual. En aquest sentit, Butler, i per això us he posat la referència última a Jacques Rancière, el filòsof Jacques Rancière, Butler estaria molt propera al treball de Rancière quan Rancière el que fa és, en el seu llibre El desacuerdo, Política i filosofia, el que intenta pensar Rancière és com la democràcia, els sistemes democràtics, des de finals del segle XVIII, amb la Revolució Francesa, com la democràcia seria aquest sistema, aquesta invenció política, aquest dispositiu polític, que permetria, ho dic una mica amb les seves paraules, la democràcia com aquella forma de fer política que permet transformar el còmput, que permet transformar el còmput i el càlcul d'aquells que compten, és a dir, com comptar altrament aquells que en un principi ja sempre estan descomptats històricament, en el cas doncs, del sufragi universal, les dones, els colonitzats, els subalterns, etc. Us dono una frase de Rancière que em sembla que condensa molt bé això del desacord. Rancière diu que la democràcia seria la invenció de paraules, la invenció de paraules i de polítiques a través de les quals aquells que no compten es fan comptar, no? Aquesta seria tota la història de la revolució, per exemple, feminista, no? Com aquelles que no compten es fan comptar i, això per una banda, com fer-se comptar quan no comptem, seria la primera banda, i l'altra, diu Rancière, i fent això, fent-nos comptar sense haver comptat, sense havent estat aquelles descomptades, no? Les que no hem comptat, com fent això el que fem és posar en crisi el repartiment endreçat de la paraula, com el que fem és posar en crisi l'ordre endreçat del discurs, no? O sigui, com fem comptar els descomptats, incloent-nos-hi a nosaltres mateixos, i com això el que fa és posar en crisi els ordres del discurs, els repartiments endreçats de la paraula. Per a Butler, i aquesta serà com el fil que porta una mica a l'Antígona de Sòfocles, a llegir la tragèdia de Sòfocles, és que aquest gest democràtic, no?, que fa comptar els que no compten i que obre, no?, que desfà els ordres donats, només és possible a partir del litigi, d'un litigi o d'un dissens, dirà Rancière i dirà Butler, sobre les maneres de comptar aquells que compten i d'alguna manera acceptant la pertorbació d'aquest ordre. És a dir, caldrà acceptar, pertorbar, desviar, capgirar algun ordre. I sempre en aquesta idea del trouble, no? Aquesta idea de que hi haurà una pertorbació del gènere o de la política. Per tant, doncs,
La pregunta que regeix, i això és el que volia veure una mica a l'Antígona, és quin litigi, quin dissens podem obrir sobre com comptar les vides que compten i com ho fa Antígona. Quines són les pertorbacions, quins són els maldecaps, quins són les desviacions que Antígona ha de performar per obrir aquest litigi sobre aquells que compten i aquells que no. El que és molt important, com a previ per llegir l'Antígona, és que per a Butler, Antígona, l'Antígona de Sòfocles, que ara resumeixo molt breument, l'Antígona de Sòfocles mai planteja, el personatge d'Antígona mai planteja un litigi individual. És a dir, Antígona mai està plantejant un litigi, un dissens o un desacord que només la concerneixi a ella com a individu, com a subjecte, perquè els efectes en bé del dissens, del litigi o del desacord o de la desobediència d'Antígona tenen efectes sobre la societat i sobre la família. Són els dos camps en els quals actuarà l'Antígona, la família i la política. És a dir, que els gestos democràtics, per a Butler, no poden només tenir efectes en l'esfera de l'individu. Aquests gestos democràtics que el que fan és capgirar qui són els que compten i quins són els que no i pertorben l'ordre endreçat del discurs, això no pot només tenir efectes en l'ordre estrictament estret de l'individu, no? Han de tenir efectes col·lectius. Situo molt, molt breument, aquí teniu la referència a l'Antígona, situo molt breument la trama d'Antígona per recordar-la i també per recordar i subratllar-ne alguns punts. Com sabeu, en la tragèdia de Sòfocles, doncs, l'Antígona és filla d'Èdip, és filla més precisament d'Èdip i de Jocasta. Aquesta és una idea important, perquè el que fa Antígona és heretar, no només se li llega, sinó que hereta, com veurem ara, un llinatge tràgic, un llinatge de tragèdia grec, que l'hereta, que li llega a Èdip i ella l'hereta, que consisteix en el desafiament del parentiu i de la política a través de les normes. Ara veurem una mica per què. Com recordeu, segurament Èdip es va casar amb la seva mare, amb la mare d'Antígona. Primer, Èdip es va casar amb la seva pròpia mare, Jocasta, i va tenir quatre fills, dues dones i dos homes. Antígona és una d'aquests quatre fills d'Èdip i de Jocasta. De la mateixa manera que Èdip és el marit i el fill de Jocasta, perquè es casa sense saber-ho amb la seva mare, de la mateixa manera Antígona hereta aquest llegat de la pertorbació del parentiu, del parentiu normatiu, ja que Antígona serà filla d'Èdip i de Jocasta i, per tant, Èdip serà alhora el pare d'Antígona, però també serà, d'alguna manera, el seu germà, perquè comparteixen la mateixa mare. És a dir, Jocasta és alhora la mare d'Èdip i la mare d'Antígona. Per tant, Antígona és hereva d'aquest parentiu, si voleu, no normatiu, atrevessat per formes d'incest, ara en podem parlar una mica, en el qual Antígona estableix amb el seu propi pare, Èdip, una relació també fraternal, perquè també és el seu germà per part de mare, estableix un vincle de fraternitat amb el seu pare, Èdip, no normativa, com dèiem, i establirà també un altre vincle no normatiu de fraternitat amb el seu propi germà, Polinices, també fill d'Èdip, amb qui tindrà una relació incestuosa, i que és un germà, Polinices, germà traïdor de la ciutat, que Antígona decidirà enterrar en contra de les lleis de la ciutat. Per tant, hi ha un vincle entre la desobediència i les formes de fraternitat desviada o de fraternitat no normativa.
Antígona desobeirà les lleis de la ciutat, que una vegada més estan encarnades per formes de política i de parentiu, perquè qui marca les lleis de la ciutat és Creont, que és el propi oncle d'Antígona, i per tant és el germà de la mare, no? I per tant sempre hi ha indissociablement aquests vincles de familiars situats i de política, una vegada més, o sigui, no podem, no, destriar la situació familiar i la situació política. I el que farà Antígona és desobeir les lleis que impedeixen que Polinices, el seu germà, que és un traïdor de la ciutat, pugui tenir sepultura, pugui ser enterrat. El que farà Antígona és desobeir aquestes lleis de l'oncle i de la ciutat i desafiarà, doncs, aquesta prohibició política de no enterrar algú que la ciutat considera no digne de sepultura, és a dir, no digne, per dir-ho en els termes de Butler, de ser plorat, de mereixer sepultura pública i de ser enterrat públicament. Per tant, la primera cosa que Antígona desobeeix és la diferència entre vides que poden ser enterrades i vides que poden no ser-ho, és a dir, entre vides que poden mereixer la dignitat col·lectiva de la sepultura i les vides que no mereixen aquesta dignitat de la sepultura, i desobeeix això que diria Foucault, no? el dispositiu aquest racista, en el sentit foucaultià, de la separació d'aquells que aquells que poden viure i d'aquells que poden morir, val? Perquè donar sepultura pública és una manera de donar vida, no? seguir donar vida. Fent això, posant en crisi aquest, doncs, repartiment o aquest ordre dels que valen i dels que no, des del punt de vista de l'ordre social, Antígona el que fa valdre contra la llei o contra la norma són els vincles d'interdependència, no? Aquests vincles d'interdependència, en aquest cas amb Polinices, i el que fa és també, dirà Butler, és trastocar, transformar o modificar l'ordre d'aparèixer, la manera en com apareixen aquests que estaven destinats a morir sense sepultura, perquè la sepultura és un acte de legitimitat col·lectiva. Per tant, Antígona farà dos gestos: un, autoritzar la interdependència, que l'autoritza a desobeir la llei, a desafiar la llei, i transformar l'ordre d'aparèixer d'aquells que estaven destinats a no tenir intel·ligibilitat pública, intel·ligibilitat, en aquest cas, a través de la sepultura pública. Antígona, doncs, per a Butler, no només altera la norma, pertorba la norma familiar, política, desobeeix les lleis de la ciutat, sinó que, alterant la idea de qui pot aparèixer en l'espai públic, en aquesta idea, doncs, de qui pot tenir sepultura, introdueix això que Butler anomena, no, que us he posat aquí darrere, un procés en el qual, diu Butler, la humanitat, no, veieu que ja és la humanitat, ja no és la separació dels que poden viure i dels que no, dels que poden tenir sepultura i dels que no, sinó la humanitat, diu Butler, ha entrat en catacresi. Butler diu que el que ens deixa pensar, i ara volia explicar això breument, el que ens dona, el que ens llega a pensar Antígona és... Quines accions performatives podem portar a terme per tal que la humanitat entri en catacresi. La catacresi és una figura retòrica, el nom és molt estrany, però la figura és molt, molt comuna. És una figura retòrica a través de la qual una paraula, un concepte o una idea, molt sovint una paraula, en el seu ús comú, en el seu ús habitual, significa, no pas a partir d'allò que aquesta paraula significa originàriament, sinó que significa per abús, per mal ús. Val? És la catacresi és el que es diu una metàfora naturalitzada, no? Per exemple, els exemples clàssics serien la pota de la taula. En un principi, pota és una paraula que, no, reservem pels animals, però en l'expressió la pota de la taula o la pota del piano les donem per bones. No sé, altres exemples serien anar a cavall a sobre d'algú, anar a cavallet a sobre d'algú. Evidentment no anem a cavallet a sobre d'algú, però entenem molt bé què vol dir anar a cavall a sobre d'algú. És a dir, són expressions, la catacresi són paraules, conceptes i nocions
que tenen un sentit col·lectiu, tenen un sentit comú a través d'un cert abús d'aquest sentit de les paraules respecte del que aquestes paraules volien dir originàriament. És a dir, la catacresi ens permet naturalitzar, utilitzar paraules que entenem col·lectivament sense que ningú ens hagi d'explicar, sense que aquestes paraules estiguin utilitzades correctament en el seu sentit estricte. Fer entrar alguna cosa en catacresi vol dir doncs, aquestes dues coses, és a dir, que entenem el sentit d'algunes paraules, d'algunes expressions col·lectivament sense que ningú ens els expliqui i molt més enllà del fet de que aquestes paraules estiguin ben utilitzades o mal utilitzades, és a dir, de que aquestes paraules siguin paraules utilitzades en el seu sentit normatiu. Per tant, el que hi ha en la catacresi és alhora un abús, un mal ús del sentit de les paraules, però que ens serveix per entendre'ns, per comunicar-nos i que ningú ens ha d'explicar. La catacresi és una manera de fer funcionar el llenguatge en el qual ens entenem col·lectivament sense que haguem d'anar a mirar quin sentit tenien aquestes paraules en el seu origen. Quin era el bon sentit d'aquestes paraules? És a dir, és un sentit col·lectiu que pot anar molt més enllà dels sentits correctes, dels sentits normatius o dels sentits estrictament validats d'aquelles paraules. Per a Butler, doncs, dir que l'Antígona fa entrar la humanitat en catacresi vol dir que Antígona fa entrar els vincles d'interdependència i del valor diferent de les persones, no, amb el seu acte d'enterrar aquell que no pot ser enterrat, fa entrar la humanitat en catacresi en el sentit de que fa un ús desviat, però alhora col·lectivament reconeixible, col·lectivament comú, fa un ús no estricte, no normatiu, no correcte de la humanitat, però que col·lectivament és acceptat i és entès col·lectivament com a bo. Butler diu en aquest sentit que, a partir del que ens dona a pensar l'Antígona, diu ja no coneixem l'ús correcte de l'humà, no coneixem l'ús correcte de què seria la humanitat, tot i que entenem que el que s'està jugant a l'Antígona són els vincles d'humanitat. Antígona, amb el gest d'enterrar els que no ho poden ser, en aquest cas un germà estimat, faria ús del que Butler anomena els vincles d'humanitat o els vincles d'interdependència sense manual d'ús, sense preocupació per aquesta correctness, no? Aquesta correcció de si són correctes normativament o no. Butler escriu, i em semblen interessants les primeres, no sé si recordeu, si l'heu llegit, les primeres línies de l'Antígona. Butler diu que va començar a llegir l'Antígona, va anar a llegir l'Antígona de Sòfocles, buscant en la figura d'Antígona, diu, un model polític femení, un model polític de dona, d'una dona que hauria desafiat l'Estat, que hauria desafiat les lleis, però que el que hi va trobar no va ser aquesta gran heroïna de la desobediència civil, per dir-ho en termes contemporanis, no hi va trobar la gran heroïna, no va trobar un personatge d'Antígona com la gran heroïna que seria la gran activista o la gran, no, la gran activista de la desobediència civil, sinó que el que hi va trobar era una trama de relacions, una història de relacions, primer, que no deixaven separar l'esfera del parentiu i dels vincles d'amor de la política, aquesta seria la primera cosa que no es podia separar, aquests vincles, i després el que hi va trobar justament era el que Butler anomena una lliçó contra la puresa política, no? És a dir, Antígona, i ara volia explicar això en un moment, Antígona no seria el gran model de política, no? Pura, perquè per a Butler, com deia, doncs, Antígona no seria com ni la militant a favor de la desobediència civil ni l'activista, sinó que seria aquella dona, aquella filla, aquella germana que transforma els vincles d'intel·ligibilitat cultural
autoritzant, una cosa que és molt important per a Butler, autoritzant els vincles que no gaudeixen de legitimitat. És a dir, el que ens faria, el que faria Antígona és interpel·lar-nos sobre quins són aquells vincles als quals nosaltres donem autoritat, intel·ligibilitat, dimensió pública, molt més enllà de la seva desqualificació col·lectiva, de la seva deslegitimitat col·lectiva. És a dir, una de les preguntes molt, molt, molt polítiques que llança a l'Antígona és què autoritzem i a quines vides autoritzem quan són vides desautoritzades, deslegitimades, inintel·ligibles, etc. Per fer això, Butler diu que Antígona no respon mai a un model de puresa ni familiar, ni de parentiu, dels vincles de parentiu, ni del que podríem anomenar una puresa o una heroïcitat pura política. Per una banda, com dèiem, pel que fa al parentiu, Antígona és filla de l'incest, és a dir, és filla del seu pare casat amb la seva pròpia mare, amb la mare d'Èdip. Ella és filla de l'incest i té una relació també incestuosa amb el seu germà, és a dir, no hi ha exemplaritat normativa en la família, no hi ha una mena de puresa del parentiu, sinó que el que hi ha són múltiples formes de desviació, és a dir, múltiples formes de desviament de la norma o a través de l'amor. I políticament, el que interessa molt Butler, i això és el que guia la lectura de Butler de l'Antígona, és que els gestos polítics d'Antígona no són mai gestos d'una militància suposadament heroica o pura, sinó que els gestos polítics d'Antígona sempre estan atravessats per formes d'impuresa, com diu Butler, ja que Antígona, per tal de desobeir Creont i desobeir les lleis de la ciutat, el que farà és sempre fer servir el llenguatge de les lleis de la ciutat, el llenguatge de Creont, per imitar-lo, desviar-lo, desplaçar-lo, però sempre partint del propi llenguatge del poder. És a dir, el que farà Antígona és parlar el llenguatge que parla el poder, parlar el llenguatge que parla i que defensa les lleis de la ciutat, que defensen les lleis que separen aquelles vides que valen i aquelles que no valen, per tal de sabotejar-lo, per tal d'alterar-lo des de dins. És a dir, Antígona no parlarà mai des d'una exterioritat radical o des d'una diferència radical respecte del llenguatge del poder, sinó que la desobediència d'Antígona té molt més a veure amb una pertorbació del llenguatge del poder, amb un saboteig del llenguatge del poder, sempre parlant, és a dir, mesurant i sabent parlar aquest llenguatge del poder. Aquesta és una idea important pel que Butler intentarà, aquesta idea de que les formes de desobediència política i les formes de desobediència de les lleis del parentiu, de la família i de l'amor no són gestos exteriors o totalment purs o totalment tallats, totalment diferents de la lògica de la norma i de la lògica del poder, és a dir, no hi ha una desobediència de la norma, del parentiu, de la sexualitat, del gènere i desobediència de les normes polítiques i socials totalment exterior al llenguatge del poder i al llenguatge de la norma, és una mica el que guiarà el que Butler intentarà pensar en alguns dels seus últims llibres que teniu darrere, com són Cuerpos aliados i Lucha política, que és un d'aquests últims textos. Miro l'hora. Un text que us recomano molt, si no el coneixeu, que a mi m'agrada molt, que és un text que es diu Revolta, Uprising, que Butler va escriure per una exposició de Georges Didier-Berman, que va tenir lloc i que potser la vau veure al MNAC, aquí a Barcelona, que era una exposició sobre les formes de revolta, sobre com es podia generar una imatgeria, una sèrie d'imatges de què vol dir revoltar-se o què vol dir desobeir. En el catàleg d'aquesta exposició, Butler va escriure un text que es deia Uprising, Revolta, i amb això és una mica amb el que volia acabar. Volia acabar amb
quatre o cinc pistes, sense desenvolupar-les, però molt, molt ràpidament, de com entén Butler que es fa una revolta, o què vol dir fer una revolta, i com apareix, sobretot, com apareix en el camp visible, en el camp visual. Aniré molt ràpid, però les volia com a mínim apuntar. La primera pista que dona Butler, i la reprèn també de l'Antígona i de la desobediència, de la revolta o de del desafiament d'Antígona, el que diu Butler és que tota revolta parteix d'una constatació i d'una promesa alhora. Alhora hi ha una constatació i una promesa. La constatació és que una revolta sempre neix perquè un límit de dignitat s'ha traspassat. Sempre hi ha una línia o hi ha un límit o hi ha una frontera de dignitat que està traspassada. Això ho podem veure doncs, amb el 15M i la precarietat econòmica, ho podem veure amb la plataforma d'afectats per la hipoteca, ho podem veure amb les Kellys, amb el col·lectiu de camareres de piso, o podem veure amb la recent sentència de la Manada. És a dir, aquesta idea de s'ha travessat una línia i a partir d'aquesta línia allò que se'ns proposa no ens deixa viure dignament. No? Hi ha una línia d'indignitat. Per a Butler, aquesta línia és alguna cosa que ens fa dir dues coses. Una és mai més travessar aquesta línia, i dos, hi ha hagut un temps en el qual ja estem massa tard. Hi ha hagut alguna cosa que ha passat que genera una irreversibilitat. És a dir, a partir d'ara, això que ha passat, per exemple, la sentència de la Manada, és un massa tard. No? Mai hauria d'haver passat això, i és aquest mai hauria d'haver passat això el que nosaltres donem valor i que diem mai més. No? Per tant, hi ha alguna cosa que té a veure amb el passat, alguna cosa que ja ha passat, irreversible, com la sentència de la Manada, i una promesa de futur, mai més, no? Que no torni a passar. Aquesta seria una idea que Foucault desenvolupa quan diu un tot projecte revolucionari es dirigeix no únicament contra el present, contra això que acaba de passar ara, sinó sobretot contra la llei del fins ara. Fins ara les coses han anat així. Hi ha una, no? Ens revoltem contra la idea de que fins ara això podia ser, no? La segona pista, molt, molt breument, que diu Butler, és que sobre la revolta o sobre com apareix una forma de desobediència o de revolta, diu Butler que gairebé sempre associem la revolta amb un plural, és a dir, som molts que anem al carrer, som un grup, ens mobilitzem amb d'altres, amb altra gent. Butler qüestiona aquesta idea de que una revolta s'hagi de fer sempre col·lectivament, és a dir, que hi hagi literalment la idea de col·lectiu organitzat o no al voltant d'alguna cosa, tot i que qüestionant la idea de que sempre haguem d'estar amb d'altres per revoltar-nos, per insurgir-nos contra alguna cosa, a banda de dir això, diu que fins i tot quan fem una revolta que pensem fer sols, quan ens indignem contra alguna cosa, contra aquesta línia que s'ha travessat, fins i tot quan ho fem sols, no cal que estiguem literalment amb d'altres, fins i tot quan ho fem sols ja sempre es pressuposa un nosaltres. És a dir, que fins i tot quan fem una revolta sols, quan ens indignem en solitari, ja ho estem fent amb d'altres. Per alguna cosa, Butler diu que la revolta seria un tipus d'experiència política que les nostres formes avançades d'individualisme neoliberal ens haurien gairebé fet creure que hem perdut, que és que sempre ens revoltem amb altres, fins i tot quan no estem literalment amb altres. És a dir, la constatació de la revolta és de que no hem perdut aquesta dimensió col·lectiva, fins i tot quan ho fem sols. La tercera pista, que és una mica una pista que Butler recull en aquesta entrevista de l'Ara, que es va publicar l'Ara, és que tota revolta popular o tota revolta més o menys popular que experimenta en formes de sobirania popular, en formes de, no, d'exercici de la sobirania popular, ha de tenir la preocupació per no imitar, per no mimetitzar-se amb les formes de sobirania de l'Estat. És a dir, la sobirania popular no ha de pretendre mai assemblar-se, no? I ha de tenir la sospita o la reserva o la precaució d'establir formes, experimentar formes de sobirania popular que no siguin les que exerceixen els estats sobiranament. Històricament, la sobirania
de l'Estat és això que nosaltres entreguem a l'Estat a canvi de protecció. L'Estat ens dona protecció i nosaltres li donem, li cedim la nostra sobirania. Per a Butler, un estat mai es pot revoltar. Un estat pot ser colpista, un estat pot agredir els seus ciutadans, com ha passat a Síria i com ha passat en molts altres llocs. Un estat pot fer un alzamiento, pot aixecar-se contra la seva pròpia població, però un estat no fa mai una revolta. Una revolta és sempre alguna cosa que no es fa mai des d'una posició de sobirania de l'estat. Si voleu, parlem una mica més endavant. D'altra banda, aquesta idea que ja hem trobat en Antígona, quinta pista, no, que donaria Butler, és que una revolta es pot fer prenent, pertorbant i desviant les paraules de la sobirania de l'Estat. Per exemple, hem vist aquest exemple en les manifestacions de la manada. Sabem que la manada originàriament doncs, no, estava connotada, la paraula manada, com la manada agressora, la manada que ha agredit, i després hem vist com la paraula manada ha estat reapropiada en els propis pancartes, no, de germana, aquesta és la teva manada. No? Aquesta idea de ressignificar aquesta paraula que venia connotada, no, com dels agressors, diguem-ne, ressignificar, i amb aquesta dimensió que ja sabeu que Butler treballa molt, sempre la dimensió citacional, no, de les paraules, és a dir, citar, no, repetir una sèrie de paraules, ressemantitzar-les i dotar-les d'un nou contingut polític, com és el cas de nosaltres som la teva manada. Una cinquena pregunta que es fa Butler en relació amb com apareix una revolta o com apareix una revolució o què és el que fa, és com elaborem l'èxit o el fracàs, com elaborem la potència o el fracàs d'una revolta, és a dir, qui diu que una revolta ha estat exitosa o que ha fracassat. Dona, per exemple, sobretot l'exemple de l'economia, l'exemple del neoliberalisme, és a dir, de que les revoltes anticapitalistes es segueixen fent en un món capitalista, no? Les revoltes contra el neoliberalisme segueixen tenint lloc en un món neoliberal, i recupera molt aquesta idea de com en una revolta està present el llegat de les derrotes, és a dir, sabem quines han estat les nostres derrotes, això està molt present doncs, en el moviment feminista, en el moviment anticapitalista, en el moviment anarquista, és a dir, sabem quines són aquestes batalles que s'han perdut històricament. Val? El que és important, diu Butler, és com el llegat d'una revolta fracassada, no? Que no ha fracassat, aquí podríem posar revoltes doncs, no? anticapitalistes, etc., pot produir revoltes imprevistes, no? És a dir, com un llegat pot esdevenir, com dèiem, una herència, no? Algú pot heretar d'un llegat abandonat, fracassat, interromput, etc. Potser podríem citar aquí una de les frases no? que sentim molt en les manifestacions feministes, som les netes de les bruixes que mai no vau poder cremar. Dues altres pistes molt ràpidament per acabar, que veig que ja és tard. Una sisena pista que Butler desenvolupa amb com pot aparèixer una revolta és el que ell anomena la política de la traducció, és a dir, la idea de que una revolta no la fan només aquells que estan literalment alçats, aquells que estan literalment revoltats, no? En peu de revolta al carrer, aquells que poden pel temps, per la disponibilitat, per la seva cultura política, pel que sigui, poden estar dempeus i mantenir-se dempeus, sinó que per ella és molt important qui som tots els altres que podem acompanyar en l'elaboració del sentit de quina és una revolta, és a dir, com nosaltres podem, tot i no estar dempeus o literalment dempeus o no sempre que hi ha hagut revoltes, manifestacions, estar dempeus, qui som tots aquells que podem participar de la construcció del relat, de la construcció del sentit de que està passant alguna cosa, no? Tot i no ser-hi literalment. Butler, per exemple, en aquesta entrevista a l'Ara recordava que un dels gestos conservadors, moltes vegades per excel·lència, de les posicions conservadores, és dir que en una manifestació no està passant res, que només és una manifestació, no? Que no està passant res, que una revolta, que és un lloc on no passa res, no? Per tant, participar de què és el que està passant en una revolta és participar d'aquesta revolta.
I acabo només amb una última pista, que hi volia veure un parell d'imatges molt ràpidament. Butler diu que molt sovint tenim una imatge, hi ha una gran metàfora, no? Hi ha com la gran metàfora de la revolta, que la podríem, us he posat dos cartells del maig de 68, que diguem que tenim grans imatges o grans metàfores reguladores del que hauria de ser una revolta. El puny alçat, el cos en moviment, el cos dret, el cos que tira pedres, el cos que aixeca la mà, no? Hi ha com tota una imagineria de la revolta, però que efectivament tot el treball és com poder imaginar que altres formes de revolta que no s'adequen a aquesta norma, el maig 68 ja fa 50 anys, no? Estem en l'aniversari del maig del 68, pensar quines són les nostres revoltes que no s'adequen a aquest imaginari de la revolta més programàtica o més heroïtzada. No? En aquest sentit us volia posar aquest cartell que a mi m'agrada molt, que és un cartell que es fabrica una mica més tard del maig de 68 per col·lectius feministes, no?, que no estaven integrats en els moviments del maig de 68, que s'integren més tard i que diu en francès: prefereixo masturbar-me abans d'anar-me'n al llit amb un militant. El cansament és contrarrevolucionari, o el tedio és revolucionari. Camarades, si feu una revolució, feu-la com a mínim pel plaer. No? Bueno, aquesta idea de com incorporar una altra gestualitat, una altra afectivitat, una altra imagineria, un altre imaginari del que seria la revolta. I amb això acabo molt breument. Us volia ensenyar el que crec que seria una manera de desplaçar l'imaginari de la revolta d'una manera molt subtil i molt potent alhora. Dura 42 segons, és el tràiler d'un documental que es titula Organizar lo imposible, que van fer les Kellys, el col·lectiu, el sindicat de camareres de pis a Barcelona, per denunciar, per revoltar-se contra aquesta línia, no?, aquesta línia de la indignitat del temps que tenen per fer una habitació d'hotel, de quin és el salari de remuneració. I volia veure la manera, l'estratègia o el dispositiu, que em sembla com que molt, molt lúcid, de com amb 40 segons la pel·lícula, el documental dura 13 segons, que és el temps que elles tenen per fer una habitació, que tenen el temps per netejar. I volia mostrar molt, molt breument com imaginar una altra manera de revoltar-se veient aquests 40 segons i comentari molt breument. Giro a la derecha y oigo a la gobernante decir: cuando subas a la tercera, acuérdate de limpiar las juntas. Y además, 60 camas, 30 baños y 30 terrazas. 12 minutos por habitación, o sea, barrer y fregar, hacer dos camas, reponer el minibar, hacer el baño, las gotitas de la mampara, reponer jaboncillos y otros utensilios y barrer la terraza. Más o menos el tiempo que dura este cortometraje. Intenta imaginarlo. Aquest breu tràiler el que tenim és que el gest de la revolta fa l'aposta per la invisibilitat, és a dir, la invisibilitat en el doble sentit. Primer, la invisibilitat és el que estan elles condemnades com a cambreres de pis, és a dir, no veiem el seu treball, no? I alhora la invisibilitat és una manera de protegir-se, no? Aquí l'estratègia, aquesta estratègia de, no? Aquesta cosa de que les coses es fan soles, no? Que no tenen un cos, però els permet protegir-se políticament, no? No exposar-se, doncs, no? Posar les seves cares, els seus noms i protegir la seva pròpia identitat davant de possibles, no? Represàlies per part d'aquells hotels que les contracten. Volia acabar dient molt, molt breument que hi hauria aquesta idea, doncs, de Butler, com hem vist a través de l'Antígona, com hem vist a través del fil interromput Foucaultià, però també de la idea de la revolta, de que potser a partir d'aquests tres casos la política, en el cas de Butler, ja sigui la política de la política com la política del gènere, es donaria a pensar menys com a formes de continuïtat en el temps, sinó com a formes d'interrupció.
com la forma de la revolta, com és l'Antígona, que és una forma d'interrupció de la política, o recuperant aquesta, no, aquesta altra història d'un subjecte, d'una població que es pensaria fora del llenguatge de l'individu de Foucault, però que també és un fil interromput. Aquesta idea de la interrupció penso que és una de les maneres que té Butler de pensar la política, i això és el que volia compartir aquesta tarda amb vosaltres. Moltes gràcies.